Bueno, benvinguts, molt content, us donem la benvinguda. Nosaltres som l'Assemblea Nacional de Catalunya Arenys de Mar, jo sóc el coordinador i tinc els membres de la meva coordinadora. Sí, agafes el micro, podran sentir, deuen sentir. Clar, a veure, espera. I t'hauries de sentar, si no, no et veuen. Hola, hola. Em sentiu vosaltres? Em sentiu? Sí, te sentim, però no et veiem. T'hauries de situar aquí davant de la pantalla. Bueno, fan sentar-me. Ara. Doncs res, us explicaré una miqueta el protocol. Sé que anem una miqueta tard. De fet, m'hagués agradat saludar-vos a cada un que hagués vingut com Déu mana, però no ha estat possible perquè estàvem aquí amb tot això. Bueno, jo com que tinc la llista que m'ha passat l'Albert de totes les persones que podrien ser-hi, el que faré, doncs, res, aniré assenyalant nom per nom i farem les presentacions. Començarem pel bloc nacional i continuarem pel sectorial. Entenem que a les 7 heu d'estar ja a Cardedeu, em deia en Pere, i etc. Per tant, ho intentarem agilitzar. En principi teniu 3 minuts cada un. Jo posaré el crono i... Bueno, clar, el mòbil no el tinc. Jo suposo que aquesta connexió la puc treure, no? Gavi, Vale. Digue'm. perdona un moment, és que jo veig que la pantalla que teniu a darrere només se'm veuen a mi, pot ser? O no? Sí, ara sí, sí. Això és perquè hauries de posar vista galeria en el teu ordinador, que suposo que és el que llança la imatge. Sí, vista galeria. A veure, i m'expliqueu com ho puc fer, això? Bueno. Sí, a la part de dalt, Sí. que hi ha... A la part de dalt hi ha al costat del botó de sortir i d'entrar, a dalt de tot. Ara? Ara sí. Ara sí, oi? Doncs ja està. Val, perfecte. Doncs res. Farem això. Quan diguem la persona, el que farà és venir aquí, seure i fer l'exposició. Teniu 3 minuts. Quan us en faltin 15 segons, jo us avisaré. I res més. Fareu la presentació, cada un, i etc. S'aixecarà, se sentarà, tornarem a passar llista, 3 minuts més i així ho anirem fent. Un cop acabem, donarem pas al torn de preguntes. Hi haurà un torn de preguntes a la gent que us pugui anar preguntant. Tindreu 1 minut, 1 minut i mig per contestar. I després, si queda temps, doncs ja ho anirem extenent. Però en principi amb això creiem que els blocs nacional i sectorial ja podeu fer la vostra presentació. I després passarem per als del territorial, per les 3 persones del bloc territorial. Bueno, comencem directament, com això és com el col·le. Maria Àngels Avellan Badia, Maria dels Àngels. Si vols, seu i comencem. Per ordre alfabètic. Per ordre alfabètic, sí. Aquí com a classe, saps? Ja pots... Començo? Sí, pots començar. Bona tarda, soc la Maria dels Àngels Avellan, de Vilassar de Dalt, i em presento al secretari nacional perquè crec que l'ANC necessita una mica de renovació, sobretot joventut, i gent que es dediqui des dels municipis a treballar per la independència, el català, el municipalisme i per la unitat de Catalunya. No hem d'anar separats, sinó hem de ser un bloc, hem de treballar tots conjuntament, hem de recuperar l'esperit que teníem el 2017, no barallar-nos entre nosaltres, i treballar tots conjuntament, intentar que les assemblees territorials no es desfacin, perquè cada cop trobem que hi ha menys assemblees territorials i hem de treballar conjuntament perquè segueixin tirant endavant. També treballar perquè hi hagi o torni a sortir jovent, no? Com estem intentant amb la sectorial de jovent, que crec que ens ha de donar impuls, i mobilització al carrer, territori, municipalisme, mobilització, jovent, renovació i sobretot, conservar la llengua, el català, que ens ha de moure i ens ha de dur fins al final, no?
I és el que volem. I m'agradaria que tots els municipis de Catalunya acabés com Vilassar de Dalt, que no tenim la bandera espanyola al balcó. No? Que em sembla que és dels pocs municipis que no la tenim al balcó i m'agradaria que tot Catalunya acabéssim sense cap municipi amb la bandera espanyola al balcó. I la meva petita aportació que pugui fer des del secretariat és el que intentaré, el mateix que he fet pel meu municipi, intentar-ho fer des del Secretari Nacional. Lluitar des de les bases, lluitar i treballar perquè tirem endavant tots mobilització, jovent i unitat. I és el que intentaré fer. Si després teniu preguntes, aquí encantada de respondre. Gràcies. Perfecte, queda un minut. Màrius Calvet Navarro, Oriol Duc Subirats, Víctor Gutiérrez i López. Aquest hauria d'estar connectat. Víctor? No, no hi és. No hi és, no. M'havia dit que hi seria i no hi és. Vale, doncs l'Ariadna Haynes, Sí, hauria de ser. aquí la tenim en pantalla. Endavant. Hola, bona tarda a tothom. Em dic Ariadna Heinz, com el ketchup. No en tinc els beneficis. Vaig néixer a Bèlgica, he viscut molts anys a l'estranger, entre Bèlgica, França, Estats Units. Parlo molt bé els idiomes aquests, bueno, el francès sobretot, el neerlandès no tant. Però bé, el respecto. A veure, la meva mare és catalana i d'aquí em ve l'amor per Catalunya i de fet hem sigut tota la vida independentistes des de sempre i de fet la meva primera instància de catalanofòbia la vaig patir amb 14 anys que em comprava un bitllet de tren i que no em van entendre en català, però jo no parlava castellà. I per tant aquest tipus de lluita doncs, és una que per mi és important. Poder protegir la llengua i poder parlar aquesta llengua que és la nostra. No? El primer mandat que estem acabant ara, vaig estar treballant de valent amb la Comissió d'Incidència Internacional. Potser m'haureu vist en algun... Ara sí. Ara, no? Sí. Què és l'últim que heu sentit? Potser t'haurem vist. Que potser m'haureu vist en algun vídeo quan representava l'Assemblea a Nacions Unides o a l'OSCE o algun fòrum internacional. A part d'això també he estat treballant amb estudiants estrangers que venien de visita, els expliquem una mica la situació, alguna entrevista amb periodistes, coses d'aquestes. Aquesta feina la penso seguir fent a internacional i, a més, durant aquest temps m'he estat formant, aprenent temes de noves tecnologies, de models d'una cosa que es diu Deep Learning, per poder fer treballar el tema del relat i tota la narrativa, precisament per seguir aportant més guanys a nivell de projecció i sobretot que no ens facin tant de mal per xarxes socials. Llavors, la idea de la unitat penso que hi arribarem quan avancem i que veiem que l'avançament ens porta a un lloc, llavors la gent ja s'agafarà al carro. Ara mateix crec que intentar crear unitat de forma una mica artificial em sembla difícil, però sempre treballo de forma molt constructiva i qualsevol idea que es plantegi, doncs per mi serà important que podem seguir-la. Si teniu preguntes, me les podeu fer per la plataforma, me les podeu fer aquí i estaré encantada de respondre-les amb més detall. Gràcies. Perfecte. Molt bé, gràcies. Gràcies, Iagi. Mireia Joanola, Lluís Llach, no, tampoc el tenim. Mercè Llobera, Ramon, Montserrat Llobet Avisanda, jo com que no m'he pogut apuntar per això us estic dient. Joan Matamala Alzina. Sí? Vinga, 3 minutets. Ja pots. Bé, bona tarda. Disculpeu. Bé, em presento, em dic Joan Matamala, soc empresari d'una petita empresa familiar del món del comerç.
el meu historial dins de l'ANC comença a Girona per la Independència, que vaig tenir la responsabilitat de ser-ne el primer secretari, abans que es constituís la territorial de l'Assemblea a la ciutat de Girona. Des d'allà vam promoure diverses coses, però una de les que vam formar aquell grup ens en sentim bastant orgullosos és que vam crear el que llavors va ser una patacada informativa molt forta, perquè vam crear Mossos per la Independència. I això en aquell moment, doncs recordeu, això era el 2011, en fi, va tenir un gran ressò, no? Bé, jo ara porto 2 anys en el Secretariat Nacional i he decidit tornar-me a presentar perquè crec que hi ha diverses coses que a mi m'agradaria que agafessin algun altre caire o que els redrecéssim o que els reorientéssim, per dir-ho d'alguna manera, no? Entre altres, doncs, a veure, jo crec que hauríem d'estudiar l'estructura, i quan em refereixo a l'estructura em refereixo a l'estructura política, el tema de les comissions, el tema de les sectorials, tot això jo crec que hauríem de reorientar-ho. Soc dels que penso que a vegades potser volem abarcar masses iniciatives i masses objectius i al final, entre uns i altres, doncs ens quedem moltes coses, queden pel camí i es perden esforços i es perden recursos i jo crec que hauríem de repensar a veure de quina manera podem concentrar millor tant recursos com esforços i que crec que els hem de concentrar bàsicament a allò que tenim el convenciment de que ens acosta o ens apropa o ens ajuda a assolir el nostre únic objectiu, que és la independència. Si obtenim la independència, tots els altres problemes sectorials que podem arribar a tenir, doncs els solucionarem i els solucionarem des d'un estat propi. Per tant, per mi això crec que soc dels que crec que ens hauríem de centrar més en això. 15 segons. I un altre tema que a mi també m'agrada molt i que crec que si surto escollit, doncs intentaré treballar-hi és amb el tema de la comunicació. Crec que la comunicació fins ara ha sigut un tema que hem sigut molt... Dues paraules. Hem sigut molt reactius i comença a ser hora que siguem propositius, que la comunicació la dominem nosaltres, el quan, el com i de quina manera. Gràcies. Albert Oller. Pere Pugès i Dorca. Merci. Vinga, engego. Deixa'm agafar la xuleta. Aviam, primer de tot em presento, soc Pere Pugès i Dorca, vaig llobregatí que fa 15 anys que viu al Maresme, exactament a Vilassar de Dalt. Faig la conya de dir he passat a millor vida, perquè realment aquesta comarca és meravellosa. Dit això, dins de l'ANC, jo vaig ser un d'aquells 4 fundadors, un dels històrics, un dels 4 fundadors. Ja l'any 2009 vam començar aquesta història fins que va esclatar el 2012 amb l'Assemblea Fundacional, però això és aigua passada. A mi el que m'interessa ara, que em puc tornar a presentar al secretariat, perquè vaig estar-hi els 3 primers anys, el que m'interessa ara és tornar a construir l'ANC que necessitem per arribar a la independència. A mi no m'agrada treballar per fer soroll i prou, m'agrada planificar, organitzar, tenir clar què és primer que què, saber quins recursos tenim, quanta gent som, quines capacitats tenim i a partir d'aquí saber com hem d'anar avançant pas a pas. Per això, ahir, quan vam fer l'acte de Nacional, vaig presentar un document que he titulat Segona etapa del procés d'independència,
100 mesures per a rellançar el moviment independentista. És evident que, per sort vostra, no tinc temps d'explicar cap d'aquestes mesures, però sí que ho poso a la vostra disposició. He deixat el meu número de telèfon i el correu en Xavier, per si algú vol, amb molt de gust li enviaré, però sí que faré una petita síntesi del que és aquest document. És un document organitzat en 7 parts. Expliquem on som, des del cru realisme. L'ANC que jo vaig conèixer, que vaig tenir l'honor d'estar en el secretariat amb l'ANC que tenim ara, tots sabem que té ben poca cosa a veure, però senzillament hem de ser realistes i saber que hem de treballar amb el que tenim. A part d'això, de saber on som, el qui som és precisament això, però no qui som la gent de l'ANC, sinó qui som el moviment independentista, perquè s'ha acabat, malauradament, o potser sortosament, aquella etapa en la que l'ANC era la que liderava el procés i gairebé pobre d'aquell que s'apartés de la línia que marcàvem. Això avui ja no és possible i, evidentment, hem de parlar del conjunt del moviment i el nostre paper dins d'aquest conjunt del moviment no és tant organitzar-nos com a organització de masses, que ja no som, sinó organitzar-nos com a punta de llança i tenir clar cap on hem de portar aquest moviment. Finalment, el document acaba amb la proposta d'un projecte que crec que és aglutinador i alhora ajudarà a reactivar tota l'ANC, que és la construcció de la majoria social, perquè sense la construcció de la majoria social no hi haurà mai majoria política i no hi haurà mai la instauració de la república que volem. Gràcies. Josep Ignasi Rigau Martínez. Josep Soldevila Sallent. Sílvia Ventura. Aquí la tenim. Connectada. Endavant. Bona tarda, soc Sílvia Ventura, soc magistrada jubilada, impulsora del projecte pilot del català a l'Administració de Justícia, que va tindre mal final. Vaig estar en l'anterior mandat, en aquest que estem acabant ara, i voldria continuar, si és que tinc els vots, doncs perquè penso que hi ha forces coses a fer. La primera que em sembla més important és lluitar dins a la societat, és a dir, fer-nos presents. Fer-nos presents amb tot allò que l'espoli del govern ens crea dificultats, amb la llengua, amb transports, amb sanitat, amb pagesia, etc. Per això em sembla molt important impulsar sectorials. Les sectorials estan molt desballestades, però cal que puguem fer aquests treballs amb un discurs propi. No ser-hi allà només presents, que ja és molt important, sinó amb un discurs propi que faci expansiu les nostres creences independentistes i formar amb tot això una base social. A part d'això, a mi em sembla que hauria d'haver una modificació d'estatuts que es va començar en aquest mandat, però hauríem d'intentar que fos molt més àgil i menys farragosa del que és actualment. Seria molt important que pogués haver una comunicació directa amb les regions i amb les territorials de forma periòdica, per tant, de poder anar amunt i avall informacions i projectes i, sobretot, la comunicació per les lluites, ja siguin a nivell estatal com a nivell comarcal. Hi ha un altre punt que a mi em sembla important i que l'ha anomenat el Matamala, que és la comunicació. La comunicació ha de ser una eina política forta a dintre de l'ANC. No només fer comunicats, sinó preparar el terreny a accions i aportar missatges. Això ha de ser previ i no reactiu, com ell abans explicava. Seguir, en definitiva, el nostre full de ruta en aquest món tan canviant,
tant a l'estat espanyol, com tots sabeu, a Europa i al món, no? I saber surfejar enmig d'aquestes coses doncs, per poder mantindre el nostre projecte d'independència. I per últim, doncs, que la Comissió Internacional segueixi des de l'exterior sent capaç de representar-nos dignament i en el reste del món fer-se saber que som i que, a més, tenim desitjos de ser un estat. Res més. Perfecte. Molt bé, Sílvia. Gràcies. En Josep Vila, que també el tenim aquí connectat. Sí, hola, bona tarda. Bona tarda, companys del Maresme. Em dic Josep Vila, soc soci de l'ANC des de la seva creació i em presento a la reelecció al Secretariat Nacional. Per tant, us demano repetir. I m'hi presento, penso, avalat per la feina feta, primer de tot a Girona, durant molts anys, al Secretariat Territorial, del qual vaig ser-ne coordinador, i per la feina feta aquest darrer mandat com a coordinador de la Comissió d'Incidència Política i, per tant, membre del Comitè Permanent. Em presento content de la feina feta, però també coneixedor de les llacunes que té a l'ANC i absolutament conscient que ens en queda moltíssima de feina per fer. Per què em presento? Claríssim, com penso que compartiu tots vosaltres, per tornar a situar la independència al centre del debat polític, que no hi és. I això actualment vol dir desbordar l'estratègia autonomista d'aquesta falsa normalització que ens volen, que ens venen per tots costats i assentar les bases per activar un nou cicle de confrontació amb l'Estat. Com es fa això? Mireu, per anar molt ràpid, jo reivindico l'esperit de la mobilització que vam ser capaços de fer el 7 de febrer. El 7 de febrer, fa ben poc temps, on vam veure una assemblea valenta i decidida que, malgrat estar molt sola i malgrat tenir enemics molts i molt potents, va ser capaç de sortir al carrer amb molta força a fer una feina importantíssima. Quina és? Tornar a assenyalar la independència com a única via de sortida a les nefastes conseqüències que tots vivim del colonialisme i de l'espoli espanyol. Penso que aquest mandat que ve ens hauríem de centrar molt amb allò que és l'essència de l'ANC. Penso que hauríem d'aconseguir fer de l'Assemblea un moviment fort, transversal, des de la dreta passant pel centre fins a l'esquerra. I a veure, en aquests moments l'Assemblea té un full de ruta ric d'estratègies per desenvolupar, però si no abordem tot un seguit de canvis interns ens serà molt difícil ser eficaços amb la feina que hem de fer. Quan dic això, a què m'estic referint? M'estic referint, per exemple, a culminar el procés de renovació i actualització de l'entitat que hem iniciat en aquest darrer mandat. Això vol dir simplificar, agilitzar, adaptar el funcionament. 15 segons. Doncs mira, acabo amb la propera. Completar la reorganització territorial, allà on convingui processos de comarcalització o agrupació d'ATs, però disposar d'una xarxa d'ATs. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Merci. Bueno, veig que s'ha incorporat el Víctor, perquè de la Nacional ja havíem acabat. Dono veu al Víctor, Moltíssimes gràcies, doncs, companys i companyes del Maresme. Estic molt content que ens deixeu parlar i poder-nos presentar. Per mi és tot un plaer. Vaig passar un correu als companys d'Arenys, però veig que no sé si ho heu rebut o no, però abans ho passarà. Jo em presento igualment. Jo soc en Víctor Gutiérrez, tinc 40 anys, soc veí de Terrassa i és el segon cop que participo a les eleccions del Secretariat Nacional de l'Assemblea pel Bloc Nacional. Tot i així formo part de l'Assemblea des dels seus inicis i soc membre del Secretariat Local de Terrassa per la Independència, que exerceixo com a vocal de comunicació i suport a la secretaria.
Bé, per què he volgut presentar candidatura a l'Assemblea? Bàsicament és perquè crec que cal unir-nos entre totes i tots i demostrar que l'independentisme segueix viu i que treballem pel bé de la nació catalana i l'alliberament nacional seguint el mandat del 1 d'octubre, el qual jo no estic d'acord que s'hagi suspès i hem de tirar endavant i ja sigui per la via unilateral, que és una de les vies que jo defenso, i també treballar, doncs, evidentment, en tornar a enfortir les relacions que teníem amb les entitats, col·laborant activament amb els CDRs que es puguin tornar a ressorgir, treballar també amb les altres entitats del món cívic, com és Òmnium Cultural, Plataforma per la Llengua, tots els que hi ha, no? Per poder, doncs això, no? Que tots puguem tenir força i, evidentment, doncs, fer una forta mobilització, recuperar el que era l'antic 11 de setembre, la Diada, que encara segueix anant-hi, però hem de fer força, no? I res, doncs això, el tema de la col·laboració, per mi, el treball en comú, doncs evidentment és important. La participació i els reglaments de règim intern s'han de reformar perquè actualment es va fer una reforma que no va ser del tot 100% consensuada i per exemple, el que dic, que s'ha de tornar a reactivar en aquest sentit verificant-ho tot. I per part meva, res més de moment per afegir. Jo dir-vos que estic a la vostra disposició, em podeu escriure pel fòrum de preguntes als candidats i res, que sobretot participeu a les eleccions i ens feu confiança als candidats que vosaltres creieu oportú, només faltaria. I per part meva, doncs res més. Gràcies per haver-me deixat parlar amb vosaltres i així em poguéssiu posar cara i conèixer-me. Molt amables. Moltes gràcies, Víctor. A vosaltres. Doncs hem passat vista amb els de Nacional i han intervingut tots els candidats que tenim a disposició aquesta tarda. Passem a la sectorial. La primera de la sectorial és l'Anna Ariño Garrier, que està aquí també. Anna? Hola, bones. Doncs endavant. Vale. Bueno, bona tarda a totes i a tots i gràcies per totes les persones que esteu aquí d'Arenys de Mar, que vaig estar fa poc i me va agradar moltíssim. Bueno, jo visc a Lleida, però vaig néixer a Barcelona, però fa molts anys que visc a Lleida. Soc de l'Assemblea Nacional des del 2013 i he sigut activista de l'Assemblea durant tot el procés, a tot arreu que he pogut, he anat. Soc també del moviment feminista dels anys 70 a Lleida, encara continuo, i per això m'he presentat per la sectorial de Dones per la Independència, que vull també comentar que aquest mandat feia ja més de 3 anys que estava inactiva i durant aquest últim mandat s'ha pogut activar i ara ja som un grupet de dones que estem treballant i crec que estem fent molt bona feina, sobretot la coordinadora de la sectorial de dones. Aleshores, el que volia comentar és que també he col·laborat, en la sectorial de dones he col·laborat des del seu començament, crec que va ser el 2016, i continuo, vull dir que ja veieu que continuo perquè, clar, vinc del feminisme actiu i continuo amb el feminisme actiu. Aleshores, també volia comentar perquè m'ha motivat tornar-me a presentar. I jo crec que l'Assemblea, avui i ahir, és el motor de l'independentisme a Catalunya. Sense l'Assemblea, o sigui, no hi ha mobilització, a la qual hem de continuar en aquesta línia, mobilitzant-nos, i la base social és molt important. Hem de continuar per aquest camí, sobretot també ara aquests moments que Catalunya estem vivint un transvasament en molts sectors, com és la sanitat, com és l'educació, com és les rodalies, com és la llengua, com és l'habitatge, que estan tots en parcel·les manifestant-se, però és quantitat de catalans i catalanes que s'estan manifestant. Això vol dir que les coses no estan bé, que s'està notant l'espoli fiscal que estem patint durant segles i que jo crec que una de les feines que hauríem de fer en aquest nou mandat és precisament intentar tots aquests sectors que estiguin, que si funcionen les sectorials, evidentment, estaran connectats perquè la majoria són independentistes. I llavors
unint tots aquests sectors, podríem sortir al carrer i tornar, diguéssim, a guanyar els carrers i a dir que els carrers seran sempre nostres. Vull dir, una mica, bueno, no me vull enrotllar més perquè ja m'estan tallant. Bueno, pues demano la vostra confiança i continuem. Gràcies. Gràcies, Anna. Merci. Daniel Carulla Noguera. Perfecte. Molt bé, Daniel. Endavant. A veure. Bé, bona tarda i gràcies. Aquí crec que soc bastant conegut, però bé, faré un petit currículum, no? Vaig entrar a l'ANC el 2012, vaig coordinar Premià de Dalt, de Premià de Dalt vaig passar al secretariat, un cop vaig acabar els 3 anys de mandat he estat implicat amb sectorials, la sectorial d'informàtica per una banda i ara últimament amb la sectorial de persones represaliades, que entre altres coses som els que estem cada primer i tercer dimarts a Via Laietana reclamant que es faci un espai de memòria, etc. Em torno a presentar perquè arrel d'això que va haver-hi el canvi d'estatuts ho puc fer-ho i la veritat és que com que crec que no vam acabar la feina, l'hem d'acabar i per això em torno a presentar. Poca cosa més a dir. Jo espero potenciar, que tornem a potenciar molt les ATs, les sectorials, evidentment, que moltes de les propostes que es facin des de baix arribin a dalt, cosa que hi ha hagut uns anys en què això no passava, no? Que tornar a ser l'assemblea dels 3 primers anys amb el tema de mobilització. Bé, jo també he estat implicat en mobilització des del principi. Crec que és el pal de paller de l'assemblea, la mobilització. Això no vol dir que altres qüestions no siguin importants. I no sé si m'heu llegit la fitxa, jo m'agrada anomenar l'Antoni Massaguer, no? D'anar-hi, anar-hi i anar-hi. Fins a arribar a l'objectiu que volem. Poca cosa més. Soc soci des del principi, evidentment, i no sé, per mi ja està tot explicat. No puc dir res més perquè és anar-hi, anar-hi i anar-hi. Vull dir res més que això. Jordi Manyà Martínez, Helena Pol Salvà i el senyor Antoni Soy Casals. Ojo els cables que hi ha. Molt bé, doncs. Això de fer-se gran fa que et diguin senyor. Sí, no, tots sou senyors i senyores, només faltaria. Ara ho estava pensant, dic, amb l'Antoni li he posat uns quants anys a sobre. No, els que tinc. Doncs molt bé, moltes gràcies. Bé, jo soc Antoni Soy Casals, visc a Argentona, soc economista, vaig ser alcalde d'Argentona durant 8 anys i després vaig ser secretari d'Indústria durant 4 anys a la Generalitat. Presento per primera vegada al secretariat i a les sectorials, tot i que soc del Maresme també, i bé, jo volia dir que em presento perquè crec que cal continuar o cal aconseguir que gent que ha deixat l'assemblea per desànim, etc., torni a l'assemblea i gent que encara no hi ha estat, doncs és dir, hem d'aconseguir ser més gent. Com hem d'aconseguir ser més gent? Doncs hem d'aconseguir ser més gent, evidentment, lligant-nos als moviments socials, a la gent que es mobilitza, als pagesos, als mestres, etc. I, per altra banda, hem de, al mateix temps, fer unes actuacions, o sigui, canviar el tipus d'actuacions que fem, fer unes actuacions una mica més de confrontació amb els que ens volen normalitzar, de confrontació amb l'Estat i amb el govern titella, com va dir molt bé el poeta català, i al mateix temps fer unes actuacions que tinguin una certa continuïtat, que no s'acabin en fer una manifestació, sinó que després tinguin una certa continuïtat. No sé com ho anem. Encara queda 1 minut i mig. Molt bé. Per tant, bé, jo volia dir, per exemple, en el tema del català, hi ha gent que ha començat a esborrar, per exemple, el que està en castellà de les carreteres.
I em sembla que és una actuació que seria interessant fer i que no s'ha fet fins ara. O, per exemple, ahir vaig veure el cartell que ha fet l'Ajuntament de Barcelona sobre Sant Jordi. No hi ha, evidentment, l'estelada, però ni una senyera. I el de la Generalitat suposo que serà igual. Potser hauríem d'emplenar tots aquests cartells de senyeres i d'estelades, no? Vull dir, no sé, ho dic que hauríem de ser, jo crec, una mica més agosarats en les intervencions. I al mateix temps tenir més continuïtat, no? Insisteixo, fa 2 mesos i més de 2 mesos que vam fer la manifestació contra la Renfe. No hi ha hagut una continuïtat des d'aleshores. Jo crec que hi podia haver estat, per exemple, amb una concentració setmanal davant de la delegació del govern. I acabo, no? A mi em va agradar molt el que va dir ahir Lluís Llach en la presentació dels nacionals, que va dir que hem de començar a deixar d'anar amb el lliri a la mà i començar a anar amb un cactus a la mà. Deixar d'anar amb el lliri a la mà i començar a anar amb un cactus a la mà. Crec que té tota la raó. Molt bé, Antoni, gràcies. Ara farem el torn de preguntes. Doncs això, no sé si els que esteu aquí presents teniu alguna pregunta per a algú dels que ha intervingut o en general. Falta el territori, però el territori serà després. Primer donem pas a la gent del nacional i sectorial. Teniu alguna pregunta a fer o... Hi ha una matxegada. Si vols acostar-t'hi i seure, no? Perquè no, o almenys vens aquí amb el micro parles. Perdona, però com que tenim aquí la instal·lació d'aquesta manera... Veus? Aquí amb aquest micro? Sí. Va, tu mateixa. A veure, la meva pregunta és, com que a més ara han dit que teníem un exalcalde per aquí, se m'escolta bé? La meva pregunta és, amb el tema de la llengua, que tots estem molt preocupats, si ja d'entrada la política lingüística a nivell de comerç és que la rotulació ha de ser com a mínim en català, i això d'entrada ja no es respecta, per què no ho fem complir? I deixem-nos d'enganxines i deixem-nos de... que em sembla molt bé, molt respectable, però si tenim una llei que recolza la llengua i des dels municipis deixem obrir locals on la retolació no és com a mínim en català, a partir d'aquí és que són febles sempre. Aquesta era la meva pregunta. Digues com et dius i... Perdó. I què més? Judit, no? Sí, com ho saps? Perquè ens van veure en el bus. Em dic Judit. Hola, és veritat. I què més vols que digui? Doncs això, Judit i... Judit, i soc també de l'ANC i d'altres entitats. Gràcies. Molt bé, Judit. No hi ha ningú que vulgui preguntar? Mira, més que preguntar... Acosta. El que acabes de dir de la continuïtat del Això és una resposta. Sí, és una resposta. Tens 1 minut i mig. No, però sí, és que vaig molt ràpid, m'acostumo a anar ràpid. Només dir-te i dir-vos que el tema Rodalies continua. La propera acció serà el dia 15. I se sortirà des d'aquí, des de Mataró, des del Maresme. No sé si ho sabíeu o no, però vull dir, ja sé que alguns sí, però els que estem a dins encara sí. Però només això, que sí que hi ha continuïtat, el que passa que costa una mica. Tens tota la raó del món i jo espero que això sigui una de les coses que revertim els que entrem ara, perquè ens hem de fer amb els carrers un altre cop, això està claríssim. I evidentment els mitjans de lluita també han de canviar. Cactus o altres coses. Algú dels que ha intervingut vol respondre? Sí, i tant. Sí. Mira, tens 1 minut i mig. El que deia Judit, mira, jo soc secretària de l'Associació de Comerciants de Vilassar de Dalt i amb l'ANC de Vilassar de Dalt i l'Associació de Comerciants i l'Ajuntament, jo crec que això ho hem de fer tots els municipis de Catalunya. Vam fer unes enganxines i a tots els comerços del poble posa Vilassar en català.
tots els comerços del poble, tenim Vilassar en català, una enganxina, i a tots, quan dius bon dia, et responen amb un bon dia. Fins i tot els comerços de foranis que han vingut ara, ja els han apuntat al projecte Vincles perquè emprenguin a parlar en català i es dirigeixin a la gent del poble en català. Jo crec que és el que deia jo abans, que hem de teixir les territorials i donar confiança a les territorials, i el que fem des de les territorials vagi a nacional. Doncs el que hem fet des de Vilassar de Dalt i altres municipis que estem fent arribi dalt de tot, I ho hem de fer des del, el que he dit abans, des del municipalisme, des de baix, i el que estem fent des de baix que arribi dalt. No estic posant Vilassar de Dalt en un pedestal, com he dit abans, però si nosaltres ho hem aconseguit, tots els municipis ho poden aconseguir. Que tinguin l'enganxina, Arenys en català, Vilassar en català, Canet en català, Sant Pol en català, tots els municipis ho podem fer. I no només els comerços, les escoles i totes les entitats. Gràcies. Molt bé, gràcies, Maria Àngels. Tens una pregunta? Si vols. Xavier. Un momentet, digue'm. Podem intervenir? Sí. Ara estàvem fent... Vostè vol fer una pregunta o vol... Tenim una pregunta d'una persona de la sala. És per donar la resposta, Xavi. És per respondre la pregunta d'abans. Val, d'acord. Qui la respondrà? En Josep. Hem demanat paraula. Sí, jo voldria contestar el que ha comentat la Judit, perquè ho veig molt i molt important. Judit, comentar-te que, per exemple, nosaltres a Girona fa temps que fem la campanya d'Ho volem en català i, evidentment, en aquesta campanya pressionem, també l'informem i també l'ajudem a l'incomplidor, al comerç incomplidor. Però, lligant amb el que tu deies, sovint el que fem, i cada vegada ho fem més, és abans de sortir a col·locar adhesius, passem per l'Ajuntament, demanem hora a l'alcalde, demanem hora a la regidora de català i els diem, escolteu, ara anem a denunciar allò que vosaltres no feu complir, allò que vosaltres sabeu que és d'obligat compliment, però no hi ha cap conseqüència pels incomplidors. És a dir, jo penso que tens tota la raó i que cada vegada hem de reclamar més que les administracions facin allò que les lleis els obliguen a fer en benefici del català. Molt bé, d'acord. Josep, hi ha algú més que vulgui respondre de vosaltres? La Sílvia Ventura. Doncs endavant. Bé, doncs el tema és que no tota la raó i molta més. Aquí tenim una desídia tots nosaltres també. Ho tolerem tot i hauríem d'inundar els jutjats de reclamacions. El resultat pot ser que judicialment sigui molt escàs, però si això amb una bona campanya sí que pot tindre uns bons fruits. A Puigcerdà, aprenent de Girona, vam fotografiar tots els establiments que estaven rotulats en castellà únicament o en un altre idioma o que entrant no te tenien en català. Llavors això és una reclamació a l'Ajuntament perquè ell té l'obligació de fer complir aquesta normativa municipal i veurem com acaba això, encara no en sé el final. Però si nosaltres fem accions, com a mínim hi haurà reaccions petites o grosses, però nosaltres hem de continuar forçant i forçant. I si la resposta és negativa, recórrer. I tot això fer-ho públic. És a dir, que se'ns noti que estem reclamant la nostra llengua. I això fer-ho legalment, o sigui, no calen fer grans coses. Totes les altres que es facin, enganxines, tot això, perfecte. Però, a més, hem d'exigir que les lleis que ens siguin favorables es compleixin. Molt bé, perfecte. Diana també demana paraula. Només volia afegir sobre això que esteu dient una perspectiva una mica internacional. A nivell internacional, una de les coses que hem denunciat molt aquests últims 2 anys és precisament l'increment de catalanofòbia. I tenim una cosa paradoxal, no? Per una banda, tenim un govern espanyol del PSOE que sembla que està calmant
el procés, que estem molt pacificats, diguéssim, que és la imatge que volen donar, aproven la llei d'amnistia, hi ha lleis a favor del català, hi ha tot de coses que van passant, però paradoxalment aquestes coses doncs, es fa una selecció i no s'apliquen de forma igual, diguéssim. No? La llei existeix del català, però no es respecta, no es compleix. La llei de l'amnistia existeix, però primer s'amnistia els policies i més endavant ja veurem els que queden amnistiats dels que són les víctimes reals. I aleshores això doncs, crec que és una cosa molt, molt important i que forma part d'aquesta narrativa, que és un dels projectes que a mi m'agradaria treballar molt. Construir una narrativa que projecta una imatge, que presenta una veritat diferent de la que està projectada actualment. Molt bé, perfecte. Queda algú aquí que vulgui contestar? Hi ha un senyor que vol fer una pregunta. Vingui aquí, segui. Bueno, doncs és que aquí el mètode... El que ha dit la Judit, oi? Judit? Segui. Senzillament, em dic Antoni Llimona, soc del Maresme. I vaig ser en el secretariat, en el primer secretariat i el segon. Si vols seure aquí en aquesta cadira, si no ho veurà. Si marxo de seguida. Això sortirà a la teva. Vull dir que tinc l'experiència d'haver estat a l'ANC amb companys d'aquí, en el primer secretariat i en el segon, perquè, en fi, per diverses històries. Vam crear la sectorial de pagesos també el 2012 i està així, doncs, no ha estat mai morta, però la tornarem a activar. Però la pregunta era, el que ha dit la Judit, per què no fem complir la llei? El de les enganxines, com deia el senyor Soy, vaig tenir terra arrendada a Argentona, ens coneixem de fa anys, i per tant, doncs, està bé, perquè de vegades una enganxina fa rumiar algú. Però per què no fem complir la llei, com deia ella? Però per què no fem complir la llei a les escoles? Que hi ha molts educadors que haurien d'ensenyar i fer les classes en català i no ho fan. I aquí faríem molta feina. Aquesta és una. I l'altra, quan hi ha una persona que en un bar, en una botiga i tal, es dirigeix en català i el tracten malament, el que no pot ser, i això us ho demano, que aquella persona hagi de marxar amb la cua entre cames. Hi ha d'haver algú que el defensi. Si no, en aquell moment allà mateix, que hi hagi una garrotada en l'establiment que l'ha tractat malament. Senzillament això. Com es deia? Ha dit com es deia, però no l'he escoltat. Antoni Llimona. Antoni Llimona. I d'on és, vostè? Vilassar de Dalt. Vilassar de Dalt. Val, no sé si el voleu respondre. Tenim una altra pregunta, doncs si vols... Si vols, pots venir aquí i seure. Sí, Isabel. Has de passar aquí els cables aquí, eh? Que estem dient doncs, que ens hem de queixar, ens hem de denunciar i tal, però des que hi ha el govern de Salvador Illa, quan entres una queixa o una denúncia a l'Agència Catalana de Consum, no fan res. No, però abans, com a mínim, et dèiem, tramitem, presentem, parlem. Ara, directament, o te l'envien aquí al Consell Comarcal del Maresme, que dius, jo t'estic denunciant una empresa de Barcelona. No sé per què m'envies això. Jo sí que soc Arenys, però l'empresa està allà. Llavors els dius, escolta, però què estàs fent? Ja desapareix. I si no, diuen, ho tindrem en compte quan inspeccionem aquest tipus d'establiments. Dius, perdona? I si no ho inspeccioneu mai, aquesta gent no faran res. Vull dir que està molt bé que nosaltres ens mobilitzem i sempre estem mobilitzats perquè com a catalans sempre hem d'estar reivindicant la llengua i el país, però potser que hauríem d'anar a l'origen del problema, que si la Generalitat no fot res i no fa complir les nostres pròpies lleis, nosaltres ja podem anar enganxant adhesius per les parets i presentant denúncies, però es queda tot en paper mullat. Molt bé. Volia dir això. Isabel, gràcies. I jo presento moltes queixes a Consum. Segur. Val. No sé si ara hauríem de respondre aquestes dues preguntes o no cal, o no. Hi ha algú d'aquí que vulgui respondre? Doncs en principi deixaríem Albert les sectorials i el bloc nacional i passem al territorial, us sembla? Vinga, passem llista. Adéu. Adéu, moltes gràcies a tothom. Bon vespre.
Moltes gràcies. Vinga, quedarà l'Albert. Doncs bé, són les 3 persones que han vingut, estan aquí presents i ho fem per ordre de llista. Enric de Vilalta. Vinga, tens 3 minuts. Això es tracta dels candidats de la sectorial, de la territorial, que és el Maresme. Nosaltres som el Maresme RUB. Endavant. Bé, soc Enric de Vilalta, soc barceloní, tot i que visc a Mataró des de desembre de 2011. Tot el procés de fundació de l'ANC el vaig viure bastant intensament. Soc un dels fundadors de la territorial de l'Esquerra de l'Eixample de Barcelona. Vaig estar en el segon i tercer secretariats nacionals. I des de 2000, ja no recordo què, fa 4 anys pràcticament, que soc el coordinador de la territorial de Mataró. I ara, aprofitant que en Jaume Valls deixa un forat i que no sabien a qui trobar, doncs, m'hi puc tornar a presentar, doncs m'hi torno a presentar. Bàsicament, les raons són bastant les que ja s'han anat exposant. Són bastant generals, és a dir, d'una banda, jo crec que aquest secretariat ha de ser un secretariat que permeti renovar, refundar, el que sigui, els mètodes de treball de l'Assemblea, des d'un punt de vista de disminució de la burocràcia i des d'un punt de vista d'agilitat, però sobretot ha de ser des d'un punt de vista de vinculació entre el secretariat i les territorials, i entre les territorials i el secretariat. Quan dic territorials també vull dir sectorials, les assemblees de base. De fet, som qui fa la feina. Per tant, els que fem la feina hem de tenir una veu al màxim de potent possible i amplificada possible en els òrgans nacionals. Això vol dir que els secretaris territorials s'han de moure molt per totes les territorials de la seva, diguem-ne, demarcació, que aquest temps s'ha fet bastant, però jo crec que ens faltava un puntet que és una cosa tan pesada com anar a les reunions de cada territorial, les reunions habituals de cada territorial. Això vol dir trepitjar molt territori, vol dir moltes hores, que a vegades no tens, però en el meu cas intentaré posar-les, perquè com que ara ja estic jubilat, doncs tinc més temps. Sempre m'he dedicat a qüestions de llengua. 15 segons. He estat professor de català per a adults a Cornellà durant 8 anys, després vaig ser el director del Centre de Normalització fins que em vaig jubilar. O sigui que per temes de llengua també tenia un referent amb més o menys coneixements. I a banda d'això també he estat fent tasques sindicals, polítiques també, que ja fa temps que no faig, diguéssim, més enllà de l'estrictament polític que és l'Assemblea Nacional. Ja està, no? Sí. Ja està. Molt bé. El Climent Faus Masgrau. Senyor. Bueno, com que ja em coneixeu, quasi no cal ni que em presenti perquè em presento a la renovació i soc menescal, jubilat, per tant disposo de més de 30 hores a la setmana per poder-me dedicar a la territorial, a la nostra regió. Aquest any m'he portat una gran alegria. M'he portat una gran alegria perquè jo sóc una persona de treballar en equip i considero que ens faltaven secretaris que també fossin del Maresme posats en altres temes. I tindre aquí una sèrie de persones que s'han presentat per sectorials, per nacional, ens permetrà, i estic segur que ho aconseguirem, treballar en equip
per poder millorar el Maresme. I què vol dir millorar el Maresme? Millorar el Maresme va dir el que ja hem començat a fer des de fa 2 anys, que és intentar tornar a aixecar les assemblees que s'han dubtat, que van coixes o que han tingut que tancar per falta de gent o per falta d'un número suficient de gent. Aquestes assemblees les hem de tornar a aixecar totes. I ara hem aconseguit aixecar algunes, però s'han de tornar a aixecar. I no solament aixecar, sinó funcionar unides entre elles. Amb xarxa, com ja tenim una xarxa al Baix Maresme, que tota una sèrie de territorials s'apoyen entre elles constantment, també aconseguir fer el mateix a la resta de la comarca del Maresme. I per això s'ha dit, però també és important que es torni a escoltar molt més a les territorials, que la comunicació de les territorials pugi molt més cap amunt i tornar a fer allò que fèiem abans, que feia l'ANC abans, que eren 2 campanyes a l'any, segons ens indicaven les territorials. I aquelles campanyes es feien durant 6 mesos i no s'abandonaven constantment, com ara estem fent, evidentment, o de Rodalies, etc. Però perquè ara hem començat des de fa 2 anys a actualitzar la manera de treballar, buscar ser més elàstics, i sobretot unitat. Jo, si em diguéssiu com defineixes l'ANC només és una paraula, independència, perdoneu. No és ni llengua ni res. És independència, perquè si no anem tots unificats per la independència, no anem enlloc. I la independència és el que llavors aconseguirem la llengua, aconseguirem millors hospitals, aconseguirem els diners per la seguretat social, aconseguirem tot la resta. I la nostra llengua, sobretot, que és el més important, perquè és la que fa el tarannà del nostre poble, la nostra cultura. Però tot això ve aquí. He estat treballant en mobilització. Una de les coses que m'havien encarregat, a part d'ajudar aquesta comarca de treballar-la, és perquè soc nascut a l'Alt Urgell i és una de les comunitats del Pirineu, de les comarques que van molt malament. I hem tornat a començar a aixecar, en el meu cas he ajudat tot el que he pogut a tornar a aixecar l'Alt Urgell. En aquest moment ja inclús tenim joves de l'ANC, nanos de 18 anys i de menys, ja a l'Alt Urgell començant a treballar. I ja acabo. Només em preocupa molt això, la mobilització i la comunicació. Crec que hem de millorar molt a les estructures, ja s'ha dit, amb la comunicació, inclús la comunicació cap a fora, escoltar molt a les bases i continuar aquest procés que ja fa 2 anys hem començat de renovació, d'adaptar-nos als nous temps que hem canviat, que ja no són els temps de quan es van fundar. Ens vam fundar per pensar que en 3 anys ho faríem, no n'hem sortit, però hem de buscar la manera d'estructurar-nos per fer-ho en els pròxims anys sense saber quan ho aconseguirem. Però ho aconseguirem. Moltes gràcies. I el Benet Oliva Ricós. Hola. Bona tarda. Soc Benet Oliva, jo he estat molts anys de regidor, també potser som més conegut inclús per la vessant d'historiador, de Vilassar de Dalt, soc el coordinador, i soc de l'Assemblea des del 2012, des del principi. Una de les coses que em va portar a presentar-me fa 2 anys, a intento renovar el vostre mandat, va ser el guirigall intern. N'estava fins als mismíssims. I us he de dir que aquest mandat ha tingut 2 fases molt diferents. I això s'ha d'explicar perquè si no s'entén ben bé on som. Una primera fase que era un autèntic joc d'ous, si em permeteu l'expressió, abofetada perquè feia fàstic assistir als secretaris nacionals. Els que em coneixeu sabeu que ho passava molt malament, vaig estar a punt de plegar, i perquè a més vaig ser tan ingenu que vaig intentar posar-me entre bàndols i intentar buscar punts d'acord. A vegades te'n sorties i a vegades rebies de totes bandes que va passar. A partir d'un determinat moment, el trencament era tan gran que el sector minoritari que volien fer un partit, doncs se'n van anar a fer el partit. I a partir d'aquell moment es va crear un clima de treball. En aquest clima de treball van dir aquest és l'idoni i em van enredar, mai més ben dit, a fer de coordinador d'estratègia i discurs, que és el que he estat fent aquests darrers mesos. Crec que he aconseguit el que em proposava, és dir, la major part dels posicionaments que hem portat a la reunió del Secretariat Nacional han estat per pràctica unanimitat. Hem aconseguit buscar uns punts clarament que ens definissin a tots i que ens impliquessin. Per tant,
I això va culminar, per exemple, en la marxa que ja s'ha comentat abans del 7F, el tema de les rodalies i tal. Ha funcionat, sí, va funcionar en aquell moment, però jo tenia que ser un punt d'inflexió per continuar. És obvi que no ha estat així. És obvi que les coses no acabem d'aconseguir allò que ens havíem proposat, perquè la idea quina és? La idea era reunir tot un conjunt d'actes, de moviments sectorials per fer un crit amb una manifestació del país realment important de fora el mal govern, volem independència. I això no ho acabem d'aconseguir. Per tant, que ningú es pensi que em presento per defensar la continuïtat del que hem estat fent. Em presento per defensar un salt endavant, perquè per la funció que he fet d'estratègia tinc molt clar que com hem anat no anem. 15 segons. Per tant, us demano una renovació de mandat, però amb aquest plantejament. Aquí es tracta de fotre una sacsejada de fons, de regenerar de veritat. No n'hi ha prou en dir que renovin els líders i nosaltres estem tranquils i continuem igual. No, no. Aquí cal una autèntica salt en la manera de funcionar. Senyors, aquest és el plantejament. Si us sembla bé, jo he fet molt equip i n'estic molt content d'en Climent i en Jaume. Hem treballat en equip. Som probablement la comarca més efectiva del conjunt de l'Assemblea, però això necessita un salt perquè per perdre el temps, la veritat, hi ha moltes altres coses a fer. Per tant, us demano suport amb aquest esperit. Us ho prometo que si em surto més treballaré i si no, doncs cap a casa i no passa res. Molt bé, merci. Val, ara tornem a fer el torn de preguntes i no sé si teniu alguna pregunta a fer-los doncs endavant. Sí. No, hauries de venir aquí. Hauries de venir aquí, dir qui ets i d'on vens. Soc l'Albert Vila d'Argentona i volia preguntar-li a l'Enric, que has dit que millorar la burocràcia, no sé ben bé què et refereixes perquè o reduir-la, bueno, i per si podries especificar, perquè jo tampoc, bueno, sí que has d'enviar alguna factura i tal, però no noto que hi hagi burocràcia, potser sí que falta, no sé, més comunicació o coses, però la burocràcia no sé si em podries especificar. Sí, bàsicament del que volia, el que em referia és a reduir la burocràcia en el funcionament. Això, de fet, ve determinat pel reglament d'ús intern, pels estatuts, etc. Tot el corpus aquest, que és el que alenteix molt la presa de decisions, alenteix molt la presentació de propostes, i això és el que em sembla a mi, ens hem de treure de sobre. Hem de fer les coses molt més àgils, de manera que l'assemblea pugui ser més viva. Bàsicament és això. Els aspectes més burocràtics d'una associació legalitzada, doncs aquests són els que són i no els canviarem pas, però els que ens donem a nosaltres mateixos potser sí que es poden canviar. Molt bé. Hi ha algun altre, que algú vulgui fer alguna altra pregunta als candidats de la territorial? Bé, doncs donem per finalitzat l'acte, no? Albert? Sí, perfecte. Si no hi ha més preguntes... No hi ha més preguntes. Que vulguin Sí, acabar de dir quelcom que no hagin dit. Hi ha una pregunta. Vine. Hi ha una pregunta. Va, doncs. Bueno, jo una pregunta a tothom en general, perquè una cosa que s'ha dit molt és que s'ha de refundar l'ANC. Tothom ho diu, s'ha de refundar, però llavors quan li preguntes diu, bueno, i què és el que s'ha de canviar? No? I aquí és on tothom diu, bueno, la gent ja no sap concretar. Llavors, m'agradaria saber si, bueno, potser la llenço a tothom, quines idees teniu o què és el que creieu que s'ha de repensar? Sí que és veritat que és una organització que té una mitjana d'edat bastant elevada, però tampoc és fàcil atraure nova gent. Vull dir, tots els que estem ja ho veiem. Bueno, això, quines accions podeu fer per refundar l'assemblea? Voleu respondre? Tens raó. Acostuma a ser un eslògan que fa servir, però a l'hora de veritat, quan t'hi trobes, no és així. Mira, d'entrada, crec que l'ANC, l'assemblea, ha de ser oberta.
una estructura oberta, no tan tancada amb una cúpula que va per un cantó i a vegades desconnectada i els bases queden... No, aquí hi ha una interrelació, això ho ha comentat abans l'Enric molt bé. Però a més de ser oberta, ha de ser menys disciplinària. I n'estic fins als nassos de sentir parlar de la comissió de deontologia i de que cada mes s'envia algú a la comissió deontològica. Jo, francament, aquesta no és la manera de funcionar. Hem de ser una entitat capaç d'integrar, capaç de que totes aquestes coses... És un problema. És que pels que, no sé, a mi certs noms que han estat de cop, els inquisidors, els hi han posat la creu, és que fot riure, és que després se'ls necessita. Aquí es tracta de sumar. Es tracta que tothom hi tingui cabuda, es tracta de ser transversals. I una definició meva que és l'assemblea ha de ser la casa comuna de tots els activistes per la independència. Què vull dir amb això? A més, això té una repercussió, perquè qualsevol dels dies se'n dona compte que a les properes eleccions al Parlament hi pot haver majoria indep, ingovernable. 15 segons. Què vol dir això? Doncs que o des de la base, perquè hi seria tothom, els obliguem a governar junts o no hi ha res fet, continuar a l'illa amb un tripartit. Per tant, fonamental, canviar la manera de funcionar interna, repensar-nos i reestructurar-nos. Sí, i tant. Perquè els dos n'acabem de parlar del mateix i és el que més em preocupa. Mireu, l'assemblea estava fotuda fa 2 anys. Està fotuda, sí, però està menys fotuda. O sigui, ja no estem a la UBI. Estem a casa i amb una mica de febre, bastanta, però estem a casa. Si veiem els companys de viatge, estan fotudíssims. I perdoneu, jo soc soci d'Òmnium i sé com està Òmnium per dins i soc soci d'altres grups i sé com estan per dins. Des de grups republicans independents fins a el que sigui. I llavors resulta que tots ens miren a nosaltres. És el que ell ha dit. Si nosaltres no aguantem i procurem ser transversals, per això jo ja no procuro parlar ni de segons què, ni de... No, la independència, com el mateix que ell ha dit. La independència. Tothom que agafi la bandera de la independència pot ser membre de l'ANC. Sigui del partit que sigui dels gustos que sigui, li agradi menjar bé o malament, tingui molts diners o tingui pocs. Tots volem la independència. És el que ens ajunta tots. Siguin d'esquerres o de dretes, ens és igual, volem ser independents. I això és un moviment transversal. I un moviment transversal vol dir que un senyor de Lleida és important per nosaltres i un senyor de les Terres de l'Ebre, que no té res a veure amb el Maresme, també és molt important per nosaltres. I un senyor de Girona, de Lliva Junquera, també és important, perquè tots volem la independència. I llavors el que hem de fer, i de fet ja hem començat a fer, és intentar anar adaptant l'estructura perquè sigui molt més pràctica. El que ens interessa és prendre solucions, però penseu que si nosaltres ens esfonséssim, som el flotador perquè tots els altres aguantin. I per tant hem de ser conscients que hem de ser transversals. Transversals. Ajuntar a tothom que sigui independentista. Perquè som els que hem de fer... Bueno, jo a casa a vegades em toca cuinar i em toca cuinar per fer la truita i m'agrada la part dels ous de la truita amb patates, perquè hi poso sal, hi poso ceba o no, hi poso patates, però l'ou és el que fa quallar tot. I nosaltres de l'independentisme som l'ou de la truita. Els altres serà la patata, serà la sal, el que vulguis. I som imprescindibles nosaltres. I per tant hem de ser-hi. Gràcies. Val, doncs... Vinga, endavant. El senyor de Vilassar. Antoni Llimona, doncs va, vinga. És una petita reflexió que l'he fet moltes vegades a Vilassar i en altres reunions. És a dir, l'ANC, el secretariat, moltes vegades ha sigut el Sant de Santòrum tan lluny que ningú no ha connectat amb la realitat. I penso que això és un mal sistema. L'experiència que jo tinc personal des del començament, jo allà on em vaig moure més sempre van ser amb associacions unitàries, és a dir, de totes les tendències. I vaig ser en l'Acció Catòlica de Joves, en els grups
ajuda en els represaliats polítics en aquella època de la dictadura, a la Unió de Pagesos i en altres indrets. I el que sempre ha funcionat més bé, i parlo d'en Pep Riera de Mataró, que molts el coneixeu, que quan hi havia un conflicte en una comarca, en lloc d'enviar aquells 2 tios a la comissió de no sé com se'n deia, ell agafava el cotxe, fotia 2 hores de cotxe fins allà on hi havia el problema i si convenia hi tornava 2 o 3 setmanes seguides ell sol i de vegades l'acompanyava jo. Quan hi ha problemes en algun lloc és donant la cara i anant allà on hi ha el problema per resoldre-ho. Aquest és un aspecte. L'altre, jo sempre he dit que els que tenim el mateix objectiu tenim l'obligació d'entendre'ns, perquè si no és així no serveix. I una altra qüestió, quan et dirigeixes a la gent, com ara, per exemple, a vosaltres, ja sé que tenim moltes més semblances, no? Però quan et dirigeixes amb una colla de gent, que poden ser 60, 70, 100, sempre has de pensar que hi ha gent de totes les tendències i totes les preferències. I si tu respectes d'entrada la diferència, el que no faràs serà ofendre ningú, perquè jo dic, bueno, si n'hi ha algú que no està d'acord amb tu, si estem en el mateix lloc, en el mateix vaixell, el que jo no faré per contradir la teva diferència, el que no faré, i això és el que aconsello, de contestar sapiguent que tu hi ha unes paraules que no les pots dir, que hi ha paraules que faràs sang, hi ha paraules que faràs mal, hi ha paraules que et separaran. I si en lloc d'això feu la crítica mirant als ulls, jo li dic al teu competidor, al teu adversari, mirant-li els ulls i sapiguem ben bé quines són les paraules que has de dir, no per fer mal, sinó per tornar a sopar junts després. Molt bé. Bé, doncs ara sí, ja tanquem ja aquest acte que ha començat així una miqueta accidentat, però ha anat força bé. Doncs ja està. Obrim portes i arreglem ja la sala. Moltes gràcies, Albert. Merci per tot. Gràcies, Xavier. Gràcies. Jo vull recordar-vos una cosa. Aquí a Arenys de Mar som la seu electoral per si alguna persona el dissabte al matí de 11 a 2:45, de 2:45 a la 1 tindrem a la sala d'entitats un ordinador, funcionarà perfectament i que es podrà fer la votació. La votació és telemàtica. Ja a través de xarxes aquí a nivell d'Arenys ja us direm com fer. Mira, Vilassar de Dalt ho fan al DIF. Molt bé, perfecte. Gràcies. Merci.